Hola, guapos, com esteu? Vau fer les activitats de programació la setmana passada? Vau ajudar l'Angry Bird? Sí? Ho vau passar bé? Doncs mireu, aquesta setmana el Joan i jo us proposem continuar amb aquelles activitats allà on us haguéssiu quedat. Si veu acabar tota l'etapa, perfecte, ara us explicaré com passar a la setmana següent. Si no veu acabar tota l'etapa, també us explicaré com podeu continuar fent l'etapa en la que estàveu. Ara us mostro la meva pantalla. Suposo que ja l'esteu veient. Veieu que s'inicia amb el vídeo d'aquella nena que ens explicava el que havíem de fer. Jo ara el tanco. I li dono a d'acord i puc començar a fer les activitats. Si em vaig quedar, per exemple, a l'activitat número 6, avui em tocaria fer l'activitat número 7. Doncs en comptes de començar per la 1, clico a sobre del número 7 i m'espero que es carregui. Quan es carrega, la faig. Recordeu que m'hi fixo i en aquesta peça taronja he d'anar enganxant molt ben enganxades les peces que crec que necessita l'Angry Bird per arribar a atrapar el porc. Que resulta que jo ja vaig acabar tota aquesta etapa, l'etapa 4, doncs hauré d'anar a l'etapa 5. Com es va a l'etapa 5? Doncs veieu aquesta paraula que posa més aquí sota d'aquesta fletxa taronja? Doncs aquí és on he de clicar. Se'm desplega un menú, espero amb una mica de paciència. Jo estava fent l'etapa 4, veieu? 4, doncs ara hauré de fer l'etapa 5. Clico al número 1 de l'etapa 5 i se'm carrega la nova etapa. Veieu? Aquí dalt ja posa etapa 5. Em surt un vídeo, que és el que em surt sempre. Recordeu que és en anglès, però el que m'interessa no és tant que escolteu el que diuen com que us hi fixeu amb el que passa. Quan acabo de veure'l el tanco, li dic d'acord i veig que ara l'Angry Bird em demana que canviï el codi que hi ha posat. Com el puc canviar? De dues maneres, afegint una nova peça o traient alguna peça de les que hi ha si penso que no és correcta, d'acord? I així vaig continuant fins a les dues. En aquest cas, l'última activitat, que és un test per veure si he entès o no he entès com funciona, d'acord? Si acabo tota l'etapa 5, la propera setmana podré anar a fer l'etapa 6. Si no acabo totes les 5, recordo d'apuntar-me a on m'he quedat per continuar la propera setmana. D'acord? Què us sembla? Ho heu entès? Molt bé. Doncs vinga, guapos, seguim programant. Adéu.